Doncs jo li demano més instal·lacions per nens, més parcs i més coses per nens. Bueno, sobretot que faci millores pel poble. Al nou ajuntament li demano que estigui al costat de les persones, que estigui al costat de Catalunya i que sigui un ajuntament transparent, que sigui un ajuntament proper a la gent, un ajuntament republicà i, en definitiva, que es cregui la gent, que es cregui el seu projecte. Que escolti més a la gent i clarament que tingui en compte el que la gent demana i que estigui per al cas de la gent que no té un poder adquisitiu i que no sé de vivendes i, bueno, una miqueta que ajudi a la gent. Home, estaria bé que traguessin la zona vermella per poder aparcar i sobretot, la contribució, que baixessin una mica la contribució, que està molt cara. La demano, que baixin els impostos, molt cara l'IBI. Bueno, no, està molt bé tot el que fan ara de tomar els esports i tot, jo estic content el que fan. De moment estic bastant content. Bàsicament que escolti la ciutadania, que escolti els vilatans. A veure si pot ser que tregui la zona vermella o... Sí, algo així. No, i que sobretot que el poble estigui més net. Perquè hi ha molts excrements de gossos. I la veritat és que segueixi com està bastant bé. Doncs mira, que treballi pels ciutadans i que treballi amb honestitat i amb interès. Molta transparència amb la gestió dels impostos i de més. I sobretot doncs, que es faci una miqueta més per el poble en general i per la gent més necessitada. Doncs sinceritat, higiene i jo vull la independència. Com abans es faci millor i que l'Ajuntament faci el que hagi de fer per fer-ho. Doncs que promogui un poble sostenible amb el seu entorn i pensant en les seves persones.